El programa MEPSI és un programa que em permet fer igualacions de lluminositat entre un blanc, que va ser un blanc de referència, i qualsevol altre estímul. L'estímul test pot ser del mateix color, blanc, o puc canviar-li el color, pegant-li en aquesta pestanya el blanc, roig, verd o blau. La igualació la puc fer a la lluminància que considero oportuna i per a canviar la lluminància de la part del test i de la part de la referència puc fer-ho de diverses maneres. La primera és mitjançant la barra que tenim baix de cadascun dels tests o dels estímuls i puc fer-ho canviant-los a grosso modo, manejant el cursor d'aquesta manera o suaument acudint a les fletxes que tenen les barres, on la variació és suau. I això puc fer tant en el test de referència, per a col·locar-lo inicialment, com en el que vull igualar en lluminositat. Hi ha una tercera manera de poder variar la luminositat dels tests i és ficant-la en aquests números d'ací dalt, la que jo vull en concret. Per exemple, si el que vull és tindre una luminància del test de referència de 40 candeles, només escrivint el 40 i donant-li a intro, el test que se'm posa així és el que pot traure més paregut a 40 candeles, que en aquest cas, per exemple, no és capaç de produir 40 candeles, però sí 38. Quan fas les igualacions de luminositat, el que pot passar és que el fet de veure els números, tant del test de referència com el de mostra, pot ser una clau externa de distorsió de la mesura, ja que l'observador es pot fixar en aquests numerets i falsejar la igualació. Per aquest motiu està el botó d'amagar, que jo puc pegar-li i el que fa és que jo no veja els numerets de luminància, tant de la referència com de la mostra. Aleshores jo puc fer la igualació i quan considere que la igualació ja la tinc assolida, demane mostrar i el que veig són els numerets que he emprat per a fer la igualació, que apunte i ja ho tinc. Si vull tornar a fer una nova mesura, tenim l'alternativa de pegar-li el botó de nova mesura i això el que fa és canviar aleatòriament les condicions en les que estava per a no tindre efectes d'aprenentatge i poder tornar a començar qualsevol altre tipus de mesura. Si volguera tornar a començar la mesura, puc pegar-li i vull fer-la per a 20 candeles, per exemple, doncs ficaria 20 candeles així, pegaria l'intro i ja podria començar la mesura una altra vegada i la igualació una altra vegada, en el blanc o en el color que considerara oportú que tingués que fer. Aquest mètode es pot fer també amb mètodes d'igualació aploscòpica, ficant una pantalla al mig i separant els dos colors per a que cadascuna de les mostres es veja en un dels ulls, i també ens val per a comprovar quin mètode de mesura és més efectiu o quin ens funciona millor a l'hora de fer igualacions de lluminàncies, entre mètodes d'ajust, de límits, d'estímuls constants o de la bisecció.